parlem amb Vicent Bolràs, així a la 53a edició de la Fira del Llibre de València, que ve a presentar-nos el Premi de Novel·la Ciutat d'Alzira d'enguany, Què saps, de Vidal Palau, que està publicat per Edicions Bromera. Vicent, benvingut, un any més. Bon dia. Un any més. De premi en premi, perquè recorda que així ja xerrarem de Primavera Encesa fa uns anys, que també havia sigut un premi, i ara t'ha portat així a la Fira el Premi de Novel·la Ciutat d'Alzira en Què saps, de Vidal Palau. Què saps de Vidal Palau? Què sabem de Vidal Palau? Saps la pregunta, què sabem de Vidal Palau? Vidal Palau és un poeta de ficció, que jo el faig passar per poeta real perquè el faig amic d'una generació de poetes reals, com és la generació dels poetes de 50 de l'Escola de Barcelona. El faig amic de Gabriel Ferrater, el faig amic dels Goiti Solo, i sobretot té una relació molt, molt estreta amb Vázquez Montalbán, que tot i que no és de la generació de 50, sí que apareix en aquella antologia de Castellet i coincidien en els mateixos escenaris que els poetes dels 50. I ahí està Vidal Palau, que té una vida atzarosa i dues morts. Dues. Dues morts, sí. Dues. No s'acontenta a morir una vegada, sinó que ell ho fa dues vegades. Sona un poc a Pirandello, eh? Sona un poc. Dirien que mor i ressuscita. Dirien que mor i ressuscita, un poc canviat. Un poc on te trobaràs a Vidal Palau? Pues, inicialment el vaig trobar en una idea que queda un poc avortada d'una obra de teatre que volia escriure, que era a la mort d'un poeta, què passa amb el seu llegat, què passa amb la seva posteritat. I estirant del fil vaig veure que jo el teatre no el sé utilitzar, no l'he treballat mai, i donava per a una narració que, estirant del fil, vaig veure que aquell poeta era Vidal Palau, i que requeria d'una mort i una resurrecció. Ajustes comptes en la poesia catalana? No. És la mirada del narrador sobre el món dels poetes dels 50 és una mirada amb molt d'afecte, perquè són poetes que sempre m'han interessat. Com ha estat el procés d'escriptura? Pues ha estat molt més ràpid que altres vegades. Potser és perquè era una obra que venia païnt-la interiorment des de feia molt de temps, i quan em vaig posar a planificar i a tantejar les primeres pàgines i vaig veure que realment aquell poeta era Vidal Palau, vaig veure clar per on anaven els tirs. I realment en un parell d'anys he pogut redactar-ho. Mm. He sigut molt més ràpid que altres ocasions. I l'has pogut redactar i has aconseguit un premi. Sí, molt content per haver-ho aconseguit. Sí, sí. I els lectors que diuen de Vidal Palau? T'han arribat ja? Tens ixe feedback? Sí, m'han arribat algunes crítiques d'amics i algunes crítiques d'amics també molt intel·ligents que me les fan arribar, i la veritat és que els ha agradat tota la reflexió que es fa al voltant de la identitat, perquè al final és una novel·la que parla de la identitat, de tots els personatges que apareixen allí tenen algun tipus de hàndicap, de problema amb la identitat. No saben qui són o no saben exactament qui són, o sobretot qui no volen ser. És el gran tema de l'obra. I això... Una gran metàfora. Sí, clar. Sí, sí. Una gran metàfora de poble. Com a poble o... Com a poble també apareix, però no va tant en estils per ahir, no va tant en estils de les identitats col·lectives, encara que també se'n fa alguna reflexió o alguna broma irònica sobre això. Però bàsicament va sobre les identitats personals. Què saps de Vidal Palau és una realitat, però què estàs preparant ara? Pues de moment estem en la promoció, sempre hi ha idees, sempre hi ha... Anava a dir llibretes, no llibretes, no, per exemple, hi ha carpetes en l'ordinador. Tu carpetes, no? Sí. I ahí sí que hi ha anotades algunes coses. Sempre m'agrada, quan acabi una cosa, fer que el següent sigui molt diferent, i possiblement, si tiren davant el que vull fer, serà molt diferent, fins i tot de gènere. Mm. Però no vull que avançar. Bueno, doncs mentre arriba ixe nou projecte, Què saps, de Vidal Palau, Premi de Novel·la Ciutat d'Alzira, publicat per Edicions Bromera. Vicent Borràs, un plaer, com sempre, parlar amb tu i presentar-nos este personatge de ficció per a parlar d'un univers com és la poesia dels 50. Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Pues ara diré que me'l passen, que me'l passen.